Bon dia! Bon dia, què tal? Bon dia, Antoni Godoy. Què tal? Moltes gràcies per acompanyar-nos a la Ruta Arquitectònica de Figueres, perquè avui ensenyem una careta d'Antoni Godoy, que és la de propietari d'un dels pisos d'aquest edifici que tenim al darrere, que diríem que a Figueres coneixem popularment tots com l'edifici de la Caixa, De la Caixa, de la plaça de la Palmera. Efectivament. Molt bé. Aquest és un edifici que anirem comentant, anirem explicant una mica com va començar i l'evolució que ha tingut, perquè primer era un edifici que era de la Caixa, Efectivament. amb llogaters, Sí, amb llogaters. i després doncs, els llogaters es van convertir en propietaris. Exacte, sobre els anys 75, jo diria, la Caixa va tenir la voluntat de vendre i, evidentment, va fer l'oferta primer a tots els llogaters. Molt bé. I I en així aquests està. moments la corredoria d'assegurances que tu has portat durant molts anys i que continua a la família, Exacte. té la seva seu, Estem aquí. té la seva Estem seu aquí. en aquest edifici de la Caixa. Efectivament. Un edifici de la Caixa que està molt ben situat dintre del que és Figueres i que a més té el contrast també de veure que a uns metres doncs, hi ha l'escorxador, hi ha l'escola, efectivament, sí, sí. i molt I bé. la plaça del Gra a dues passes. I la plaça del Gra a dues passes. Exacte. Tenim curiositat i interès per veure l'edifici per dins. Va, Et sembla, ens i tant. acompanyes? Va, doncs som-hi, Anem-hi. vinga, a veure. Molt bé.